Al Departament de Formació, la nostra feina és desenvolupar projectes formatius professionalitzadors. A la nostra delegació de Sant Adrià, a més, al ser centre col·laborador del Servei d'Ocupació, fem títols oficials i certificats de professionals. I el nostre objectiu, bàsicament, és dissenyar projectes formatius que facin èmfasi en les competències professionals i tècniques i que estiguin molt vinculats a les necessitats de les persones que atenem i de les necessitats del mercat laboral actual. El Departament de Formació crec que és important per corregir certes deficiències que hagi pogut tindre l'ensenyament estructural per les persones. És a dir, si algú en cert moment no ha pogut acabar l'educació secundària obligatòria, si algú ha hagut de deixar el seu país i es troba davant d'una situació nova en la que ha de formar-se, nosaltres aquí tenim les eines per poder-los donar i que ells puguin dotar-se de la formació que necessiten per poder tirar endavant amb la feina i amb l'ocupació que trobin. Porto 7 anys al Departament de Formació de Fundació Formació i Treball. 8 anys, porto 8 anys al Departament de Formació de Fundació Formació i Treball. M'aporta la satisfacció, serà molt típic i molt tòpic, però la satisfacció de veure com algú troba feina és una satisfacció bastant gran, perquè al cap i a la fi necessitem la feina per poder tirar endavant. Crec que el que més m'agrada de la nostra feina és ajudar les persones no només a adquirir aquests coneixements professionals i tècnics, sinó també a que puguin conèixer el bagatge competencial i el potencial que ja porten, que això és molt important. Una persona quan participa en una formació crea xarxa de suport social, crea vincle, i això també jo crec que és molt important i és molt xulo.